Bones, avui amb el de la comarca parlarem sobre com desinfectem les nostres armes. Nosaltres ho fem amb flama, amb foc, amb gas. Nosaltres normalment utilitzem aquesta eina per cremar i desinfectar les nostres armes. Simplement va connectada a la botella de butano o propà i anem cremant tots els costats, racons, i amb l'espàtula anem rascant. És fàcil, és senzill i econòmic. Pot haver altres eines molt pràctiques, però són més costoses i s'ha d'anar molt en compte. Així que, endavant intro i gas! Benvinguts al meu de la comarca, canal dedicat a l'agricultura i en un futur podré amb altres coses. Si us agraden els vídeos, fiqueu like i, si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Ja tenim aquí. I ara començarem la desinfecció. Important. Espàtula per anar rascant tot el que anem cremant. També fem la part de fora, la part aquesta més pròxima a l'entrada. També procura fer això en una part, en un lloc obert. Obrir figueres. Ja ho tenim, ja hem desinfectat una caixa, ara sol faltaria desinfectar els quadres que van a dins de la caixa, sobretot abans de ficar la cera, o si no malament, i abans d'arribar a la primavera, que si no haurem de córrer. I tot això que agafem nou, o que caixa que partim o així, tot el material desinfectat, rascat i polit, i comprovar que no hi hagi cap forat, que en altres vídeos han vist com se tapen. Ja està, així és tot i a per un altre vídeo! Este.